Què tal, peixets, ocells, tortugues, com esteu? Avui us porto uns exercicis que podeu fer vosaltres. El lloc on podeu fer-ho, doncs és tant a dins com a fora de casa. Val? Només necessiteu una màrfega per estar una miqueta més còmodes. Sí? Llavors, si feu els exercicis i els pares us volen gravar, val? Que m'ho enviïn per correu i així us puc veure com ho feu. Ok? M'acompanyeu? Endavant!